Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui hem convidat la soprano sabadellenca Mirna Lacambra. Doncs sí, amb ella parlarem d'òpera, de música i de l'Associació Amics de l'Òpera de Sabadell, entre molts d'altres temes. Així doncs, com que ho tenim tot a punt... Comencem l'Entre 3. Comencem. Doncs ara sí, comencem l'Entre 3 i ho fem, com és habitual, saludant primer la nostra convidada, la senyora Mirna Lacambra. Bona tarda, què tal, com estem? Bona tarda a tothom, espero que bé. Moltes gràcies per venir de Sabadell i aterrar... A Terrassa. Molt bé, el primer que fem, senyora Lacambra, sempre és demanar als convidats que ens escollin una mica el color d'aquestes boles per ambientar aquest plató. Vostè ha escollit el vermell, no sabem si per fer conjunt amb el mocador o perquè té algun significat especial el color. Una mica per fer conjunt amb el mocador. L'altre perquè nosaltres en el món de l'òpera diem que el vermell ens dona sort. I aleshores, sempre que fem les representacions d'òpera, jo porto quelcom de vermell. O un jersei, o un mocador, o el que sigui. Vermell, perquè ens doni sort. Amb el tema de l'òpera, allò del teatre del groc que porta mala sort també es dona a l'òpera? No sé, del groc no se'n parla, però es parla del vermell, que ens dona sort. Doncs vinga, amb aquest color... Doncs que la sort ens acompanyi. Exacte. Hauries de bufar així. Sí. I l'altra cosa que demanem sempre és que ens porteu algun objecte que vulgueu comentar, que tingui algun significat especial. Què ens ha dut? Norma, veiem aquí que posa. Bé, he portat el novíssim vídeo que hem fet, és una cosa que la fem des del primer dia, des de la primera òpera que vàrem fer el 82, que fem vídeos, caseros que en diuen, però bé, que queden bé, que al principi, déu-n'hi-do de lo malament que quedaven, però... Això no ho digui. Però ara estan quedant bé. I aquest és l'últim que hem fet perquè és la Norma, l'estem fent ara la Norma, que l'acabem doncs divendres que ve, i han fet ja la tournée per la resta de Catalunya i, per tant, els he volgut donar aquesta primícia. Molt bé, doncs amb aquesta norma normalitzem el programa i ara sí ja comencem parlant d'òpera. Mariona, com vulguis. I parlant amb la nostra convidada, anem als inicis. Va estudiar música al Conservatori Superior de Música del Liceu de Barcelona. Allà hi va estudiar i va cursar la carrera de piano, a més de solfeig, harmonia i estètica. Abans de res, què vol dir estètica? Situem una mica els nostres espectadors. Bé, l'estètica de totes les coses, no? Tot té una estètica, no? La música també. I aleshores, doncs, el mateix que diu, ai, això és qualsevol cosa o qualsevol racó, ai, estèticament queda bonic. Doncs la música també hi ha un moment en què queda bonica estèticament, o no. Dit això, he fet aquest aclariment, d'on li ve la vocació per entrar ja dins d'aquest món professional? A veure, jo estudiava piano a Sabadell amb la meva professora de piano, la senyora Parasols, i de cop i volta va dir, bueno, ara jo us portaré al conservatori amb una meva amiga que es diu Angelina. Us portaré al conservatori perquè volem que la carrera sigui oficial i etcètera, etcètera. El meu pare volia que fos pianista i així va anar. Quan va arribar allà, com que ell anava dient, aquesta nena té bona veu, aquesta nena té veu, no? Bona veu, eh? I, com diuen els castellans, ni corta ni perezosa, em va matricular de cant. Ja ho vam tenir tot. Sense autorització prèvia. I ja va estar. I aquí va estar el començament. Aquí va ser el començament. Una vocació que, evidentment, acabat sent... No, a mi m'agradava molt cantar, i els meus pares també, i sempre cantàvem. Llavors es cantava molt a les cases, no? Però d'aquí a fer carrera, doncs, potser no hi havia pensat, no? També va estudiar repertori operístic i va començar a actuar al Gran Teatre del Liceu, ens anem cap als anys 57-58. Com recorda aquesta etapa? Bé, molt bonica. Jo era molt emprenedora, vull dir, m'agradava molt posar-me per tot arreu, doncs, a fer el que sigui, cantar el que sigui, no? I recordo que una vegada vaig anar amb un agent artístic que hi havia a Barcelona i li vaig dir, doncs, que esclar, que m'agradaria, doncs, que... En fi, que em portés la carrera, que jo molt tirada endavant, no? I, ah, molt bé, però vostè, no, diu que acabo de sortir del conservatori, però en fi, ja he fet la meva carrera al conservatori, doncs a veure què fem, què no fem, i diu, sí, esclar, però sense un currículum, esclar, diu, ara jo no puc fer gran cosa, aquí, allà. Diu, miri, vostè quan tingui un currículum, diu, torni.
Dic, ah, molt bé, però quan jo que tingui un currículum ja no necessitaré, oi? Clar. Potser me l'ha de donar vostè el currículum, no? Esclar. I llavors vam acabar així, no? Mm-hmm. És una de les coses que primeres que vaig fer així, tota decidida, jo. Comença a cantar així al Liceu a l'any finals dels 50, sí, i l'any 82 es funda, vostè funda, és una de les fundadores de l'associació Amics de l'Òpera de Sabadell. Exacte. Expliqui'ns una mica com es va gestar aquesta associació, d'on va sortir aquest neguit. Bé, la idea va ser meva, evidentment. Jo estava fent una tournée per Centro Europa amb l'òpera Un ball de màscara, i de cop i volta m'esperava a l'hotel, no me'n recordo, no sé si era Frankfurt o no me'n recordo exactament, que feia un fred molt fort i no podia sortir al carrer perquè t'encostipaves de seguida i llavors això no podia ser. I estava fent els meus exercicis de respiració, etc, esperant anar cap al teatre, i de cop i volta, com si m'havessin tirat una fletxa a algú, i per què no faig uns Amics de l'Òpera Sabadell? Tenim un teatre. I aquí hi ha tants teatres de totes les poblacions alemanes. Eren poblacions petites, mitjanes, grans, plenes de teatres que fan òpera. Però en aquell moment, doncs, és el que jo m'hi fixava. Tot l'any, no? I diàriament. I jo em quedava verdaderament avergonyida de que el nostre país no pogués ser això, no? I vaig pensar, per què no? Bé, comencem per un lloc o altre, comencem per la meva ciutat, que hi ha un teatre. I de seguida vaig telefonar al meu marit i li dic, escolta'm, farem uns Amics de l'Òpera aquí a Sabadell perquè hem de fer òpera. Uf, diu, què dius? Escolta'm, vés al registre a registrar-ho. Així d'entrada. Així, jo el meu marit, que em pot donar prova, diu, què dius, boig, què vols que t'ho prengui, això? No cal desregistrar-ho. No cal córrer, no? No cal córrer tant. El faràs quan tornis. Bueno, quan tornis. I quan vaig tornar per Nadal, vaig connectar amb tots els meus amics, doncs, de Sabadell i totes les coses musicals de Sabadell, i ho vaig proposar, i ho vam proposar entre tots, uns més amics íntims encara, doncs a veure què els semblaria. Diu, oh, molt bé, diu, però esclar, diu, al Liceu, a Barcelona. Clar. Diu, oh, bueno, i què té a veure? Dic, aquestes ciutats que us explico, de la resta d'Europa, tenen altres ciutats amb el teatre molt a prop. Dic, i a més, i si hi ha un camp de futbol a Barcelona i un aquí a Sabadell, perquè no hi pot haver un teatre d'òpera a Barcelona i un aquí a Sabadell, també. Clar. I així va ser. I així va ser. Molt bé. Així vam començar. Sigui com sigui, l'any 82 es funda l'associació i l'any 86, uns 4 anys més tard, vostè deixa de cantar. Sí, vaig deixar de cantar perquè, en realitat, a mi em semblava que traicionava el cant, perquè no podia... O sigui, quan... El que passa que vaig veure que, no sé, al mateix temps fer les dues coses era molt complicat, no? Mm. Era o et dediques a una o et dediques a l'altra. Llavors, jo anava a fer les meves representacions i tot això, però em sentia que com si traicionés el cant, no? Perquè no hi havia la preparació. No s'entregava del tot. No, sí, i llavors això no m'agradava. Això no m'agradava gens. Mm-hmm. I vaig dir, bueno, o una cosa o l'altra. I per tant, vaig acabar tots els contractes que tenia i vaig dir, prou, em dedico a això, que això és una cosa molt bonica, perquè la idea ja era la filosofia que tenim d'ajudar a tota la joventut que està pujant. I això em semblava verdaderament magnífic, no? Mm-hmm. I ara ho troba a faltar, o amb aquests anys, aquests no, 30 anys que han passat? No, la veritat és que no, perquè em sento tan satisfeta de tota la feina que hi he estat fent, doncs, per tota la joventut que està pujant, que això m'omple de felicitat. O sigui, no ho trobo a faltar, l'altre. No, la veritat és que em sento molt contenta. Però digui'ns la veritat, segur que per casa canta. Doncs, mentre cuina, segur doncs, que... Doncs li diré que no. No? No, vaja. No. No, no és una altra etapa. Sí, és una altra etapa. Passat pàgina. Sí, completament girada la pàgina. Ara deia que justament, no?, ajudar els joves a créixer, ja han passat una generació, si més no ho dugues, sí, i tant, d'estudiants. Catalunya té bona terra de cantants d'òpera? Doncs sí, hi ha bones veus. Hi ha bones veus que nosaltres intentem ajudar-los tant com puguem.
una vegada ja els hem ajudat, diguem, d'una manera, evidentment, llavors ja cadascú, el camí que fa, ja això ja no... Clar, és seu. Ja no, és seu, ja no hi puc fer tant, no? Mm-hmm. Però ajudar els principis a fer-los a conèixer l'òpera, a fer a que sàpiguen com han de desenvolupar un personatge, com fer, donar-los, a més, un camí per tenir una... com se diu, vull dir, una experiència. Clar. Que l'important, com totes les altres carreres, s'ha de tenir una experiència, s'ha d'agafar experiència de tot. Igual els periodistes, igual els advocats, igual els metges, igual tothom. Tothom ha de tenir una experiència per poder-se anar desenvolupant. Doncs nosaltres els hi oferim. Els hi oferim a aquests joves, que jo faig moltes audicions, amb molta joventut, i quan veig un valor que verdaderament és un brillant, que penso això serà fantàstic, doncs ja de seguida, ja els hi proposo de seguida. S'intueixen ràpid aquests valors? És a dir, allò, veure hi alguna cosa... Bastant ràpidament. Mm-hmm. Bastant ràpidament perquè en principi, és clar, has de veure que hi ha una veu important. Clar. Una qualitat de veu. Llavors, si aquesta qualitat de veu està acompanyada per una bona musicalitat, que veus que té un bon fraseig tant de text com de música. Sí. Si veus que més o menys és artista, etc. Tot això ja es veu en un moment de cantar dues o tres fragments d'alguna cosa, no? D'alguna òpera. I això ja es veu i dius, bé, aquí hi ha un filó, aquí hi hem d'entrar-hi i aquí i acompanyar-lo. Hem d'acompanyar-la. Permeti'm que li faci la pregunta directa. A nivell d'espectador, l'òpera és elitista? O tenim, si més no, aquesta concepció, i probablement no és així. No, evidentment no. No ho és. Jo crec que l'òpera, verdaderament, l'ha d'escoltar tothom. I tothom que la senti, que li agradi. Evidentment, hi ha persones que escolten l'òpera i no els hi fa cap efecte. No els interessa i per més que els hi diguis, no els interessa. Però n'hi ha que verdaderament queden enlluernats, embruixats. Mm. Millor dit, embruixats. Sí. Queden embruixats per l'òpera i aquelles persones doncs, disfruten durant tota la seva vida d'aquest embruixament. I això és molt bo. Mm-hmm. Això és molt bo pel ser humà. I a nivell... Per tant, no és elitista. És d'aquell que sap escoltar-ho o que li arriba... en la seva manera de ser. No? Mm-hmm. A nivell de programació, també gaudeix de bona salut Catalunya? Hi ha prou oferta d'òpera per que el públic pugui accedir i deixar-se embruixar, si més no? Sí, sí. Doncs sí, és que és veritat, deixar-se embruixar. Vosaltres no sabeu la de fans que té les òperes, que són tan revolucionaris com puguin ser els de futbol. De debò, i hi ha persones que perquè sentir un cantant se'n van allà on sigui, no? D'aquí a Nova York o d'aquí allà on sigui, no? Oi, es queden embruixats, tan embruixats, que necessiten aquella impressió, aquell sentiment que els hi dona l'òpera, no? Aquell artístic, clar. Però l'òpera arriba a tothom, com perquè tothom pugui sentir-se embruixat, com diu? Que una mica lligant amb això que diu la Mariona, potser pot haver-hi un sector del públic que ja no s'atreveix a escoltar l'òpera per aquesta distància que pugui semblar. És que no l'entenc. No, però és que no, esclar, no, a veure, aquesta distància no és tal si dones la possibilitat, com nosaltres donem, per exemple, nosaltres donem que hi ha una possibilitat que vinguin a veure l'òpera, si és pels diners, com suposo que m'esteu volent preguntar. També. I fins i tot al Liceu hi pot anar per pocs diners. Perquè, és clar, també hi ha el quart i cinquè pis, que no és tan car. Clar. I, a més, és del lloc que s'escolta millor. Això diu, sí. I nosaltres també hi ha moltes localitats que, a part de que totes són molt més barates que diem que el Liceu, però és lògic i natural, aleshores tothom que vulgui descobrir-ho, ho pot descobrir. El tema de l'idioma pot ser algun tipus de problema? Perquè la majoria d'òperes, ara corregeixi'm si m'equivoco, són en italià o alemany, no? Normalment. Sí, sí. El fet d'haver de llegir... En rus també. Bueno. Sí, sí. I en francès. El fet d'estar pendent d'una pantalla, que normalment es tradueixen, això pot fer que algú li faci una certa mandra, dir, oi, ara anar a llegir, subtitulat.
Bueno, no ho sé, això no sabria dir quin efecte li fa a cadascú el bé de llegir. Perquè traduir-les, això s'ha plantejat mai, traduir una òpera al català, al castellà, o s'ha fet alguna sí, vegada? Sí, s'ha fet alguna vegada, fins, ja no, fins i tot hi ha òperes de Wagner traduïdes al català. I ha resultat èxit? O... No ho sé. No l'he vist? No ho he vist, això, clar, no ho he vist mai. No, però, a veure, nosaltres el que fem és fer una sobretitulació, que és el que hagués de llegir, i aleshores jo crec que això, encara que no s'estigui llegint tot el temps, es va seguint perfectament, diguem, el curs de la narració de l'òpera, no? I jo crec que això també ha donat molts bons resultats perquè la gent ho entengui més, no? I entri més a dintre de l'òpera. L'òpera ha evolucionat amb el temps? O tinc una mica la sensació de que s'ha quedat una mica... No ha variat gens? Sí, com la música orquestrada sí que s'ha fusionat a vegades amb altres instruments, amb altres estils. En el cas de l'òpera tenim la sensació aquesta que s'ha quedat... No, perquè hi ha òperes molt modernes, eh? Clar. Hi ha òperes de compositors molt, molt, molt moderns i que no ens hem estacionat amb el Verdi i el Puccini. Està bé. Ha anat evolucionant, no? Però potser és una bona manera també de començar. Què li recomanaria a un espectador? Dir, va, algú que digui, és que a mi m'agradaria, però no he tingut mai potser el valor o el coratge de deixar-m'hi embruixar, que dèiem, no? Sí. Amb quina predisposició s'ha d'anar? Per on es pot començar? Bé, evidentment s'ha d'anar amb una... S'ha d'anar... La primera òpera que s'hauria de veure, per exemple, és la Traviata, no? Clar. Que això, doncs, de seguida s'hi entra, no?, amb la Traviata. Aleshores, una vegada això, ja es pot anar a veure, doncs, molts altres títols i renovar el teu repertori de que has vist, no? Perquè, si no... I, evidentment, una òpera també cantada per una soprano o una altra, per un tenor exacte, o una altra, és completament diferent, no? Exacte, sí. Apreciar fins i tot aquesta diferència és la màgia de l'òpera. Naturalment, sí. Perquè cada cantant, cada artista pot donar un efecte diferent d'aquell mateix motiu musical, no? I això és molt, molt bonic, vaja. Ara entrarem també a parlar amb noms propis, però a l'hora de fer una programació, què es té en compte? En Amics de l'Òpera de Sabadell, què es té en compte quan es programa una temporada? Bé, el primer que es té en compte, a veure quants diners tindrem. Clar, de sempre. De què disposem? De què disposarem aquest any, no? A veure com ho arreglarem i com ho farem. Aleshores, doncs, intentem fer una mica de variació de les òperes. Evidentment, hi ha òperes que nosaltres no les podem fer, com seria programar Wagner en el Teatre de la Faràndula, fent representada, vull dir, perquè requereix una gran orquestra, molt, molt gran, l'orquestra, ja comencem per no tenir fusar adequat per això, i els medis tècnics del teatre tampoc són lo suficientment adequats. Per tant, que això ja nosaltres ni somiar-ho. Doncs... Però les altres partitures, doncs sí, les altres partitures podem jugar-hi més, diguem, no?, amb totes les altres partitures. I per tant, doncs, intentem jugar amb totes les altres partitures, no? O Verdis, o Puccinis, o Bellinis, o Ronisettis, o Rossinis, o etcètera, etcètera, o música francesa també, com són el Romeo i Julieta, el Faust, la Carmen, vull dir, tots aquests títols nosaltres podem arribar-los a fer, no? Altres coses més grandioses orquestalment, no tant, no. Vaja, no gens, vaja. Vostè és directora artística també d'Òpera Catalunya, que porta l'òpera arreu de Catalunya, una mica conveni Generalitat Amics de l'Òpera de Sabadell. Sí, exacte. Com una desena de ciutats mitjanes de Catalunya. Primer de tot, hi trobem a faltar Terrassa, com és això? Bé, perquè Terrassa no ens crida. Doncs aprofiti-ho. Aprofitem. Fem tots una però crida. Però venen persones de Terrassa. Com els va aquesta expansió de l'òpera o l'expansió, difusió per tot el territori català? Jo diria que molt bé, perquè això ha creat també moltes noves aficions i aleshores doncs, aquestes noves aficions també van al Liceu, en realitat, perquè una vegada coneixen l'òpera amb nosaltres, diuen, ah, doncs potser sí que ens atrevim a anar al Liceu, no? Clar, i van al Liceu. I van al Liceu. O sigui que nosaltres hem creat moltíssimes noves aficions a l'òpera i això crec que és important pel ser humà, vaja, pels catalans. I tant. Comparteixen vostès local,
edifici amb l'Orquestra Simfònica del Vallès, amb qui... Bé, l'orquestra que vam crear. Exacte, que surt d'Amics de l'Òpera de Sabadell. Sí. Quines complicitats hi ha, tot i que avui ja són separades, són entitats sí, totalment separades, sí, quines sí, complicitats avui, hi ha entre sí, les dues entitats? Ui, al començament, entitats? Quan vaig voler fer l'Orquestra Simfònica del Vallès, tothom em deia que no la fes. Per què? Uix, no, no podràs fer-la. I jo, per què no? Perquè, esclar, per mi vam començar l'òpera fent les representacions amb l'orquestra del Liceu. Però després el Liceu va començar a tenir moltes funcions i és que era una mica incompatible, no? I vam dir, i ara què fem? Doncs res, hem de fer una òpera, ai, una orquestra. Ah, oh, no, això no pot ser, perquè això... Jo dic, no, s'ha de fer una orquestra. Anem al registre. I tothom... Anem al registre. I tothom em deia, no ho facis. Però per què? Primera, perquè deien que no hi havia músics. La qual cosa jo vaig dir, no és possible, perquè jo veig molta joventut que fan els seus quartets, quintets, es reuneixen, fan allò. Llavors tota aquesta joventut la poses en una orquestra, evidentment clar. No serà la Filarmònica de Viena, però un diu altre potser sí, clar. No? Si perquè, no comences, és clar, si no clar. Comences i no comences a entrenar-te, que jo dic, clar. Perquè ara que jo dic entrenar, els futbolistes en diuen ensejar. han canviat la terminologia, no? La lingüística. Sí, sí. Doncs aleshores, i bé, finalment vaig fer l'orquestra ja dic, amb la gent en contra completament, no? Però va sortir una bona orquestra i estem molt contents de que verdaderament l'orquestra encara funcioni, perquè sí, és que sí. Si no podríem fer l'òpera a Catalunya. Molt bé, perfecte. Una manera que tenim també de deixar-nos embruixar per l'òpera és fer pedagogia als nens, als més joves. Sí. Justament és un dels camins que també tenen a l'associació d'acostar, sí. No, els escolars. En sabem prou? O és a dir, s'ha explicat prou bé l'òpera a Catalunya? No ho sé. La veritat és que no sabria dir-vos-ho. Potser sí amb alguns, o potser sí que ho han entès alguns, altres potser no. No sabria dir-vos-ho. Nosaltres el que fem possible és que quan fem l'escola d'òpera, que tenim l'escola d'òpera, aleshores la funció que fan els alumnes que... Perquè primer fem un concurs, sí. Guanyen els personatges, i llavors fem el curs i quan... Perdó. I quan ja han finalitzat el curs, l'última cosa que fan per demostrar que han aprofitat el temps i que verdament n'han après, que ja en diem el primer pas per professionalitzar-se, sí. Aleshores els fan una funció. Fan una funció dintre del mateix decorat, vestuari, tot l'ensemble que és dels professionals, no? Amb l'orquestra, amb els maquillatges, amb les perruques, amb els vestits, en fi, amb la música, tot. I aleshores, aquesta representació la fem pels escolars de Sabadell. Però ja els hi donem una selecció de música del que vindran a escoltar, de l'òpera que vindran a escoltar, l'argument, en fi, la història, en fi, tot això se'ls envien a les escoles i els professors els hi llegeixen, els hi expliquen, els hi fan escoltar i ja no arriben al teatre amb la ment en blanc. I llavors això també crea moltes bones aficions. Clar. Hi ha molts nens i nenes que s'han aficionat a l'òpera per aquest camí, diguem-ne, no? Doncs bona feina feta. Ens queden dos minuts. Va, entrem ja no, ens hem de dividir. Home, una mica, tornant a la trajectòria professional de la nostra convidada, alguna òpera que encara no hagi cantat i que li hagués agradat cantar abans de finalitzar la trajectòria en aquest doncs sentit? La veritat és que m'hauria agradat cantar aquesta Norma, que no vaig poder mai arribar-la a cantar. La Norma. Sí, és una obra formidable, fantàstica. La protagonista és d'una dificultat immensa, grandiosa. Hi havia una cantant molt famosa que deia que preferia cantar tres valquíries abans de cantar la Norma. Doncs déu-n'hi-do, perquè les valquíries també, déu-n'hi-do. O sigui que, sí, i aquesta no, no... Vaig estar a punt moltes vegades, però allò que no s'acabava de rodonir. I, en fi, no. Acabem molt ràpid. Sí. A vostè li agrada el Tintín? No ho sé. Ara ens ha deixat descol·locats. Ho dic per si li agrada que li diguin la Castafiore del Vallès.
El punt final. Veig que sí, que li agrada. Sí, o no li desagrada. No? Per què no? Molt bé, doncs... Ens ha passat volant. Ens ha passat volant aquests minuts, en necessitaríem més i més per entrar, doncs, encara a deixar-nos embruixar encara més del món de l'òpera, però ho hem de deixar aquí. Li agraïm moltíssim que hagi visitat Terrassa per ser aquí a l'Entre3. I perseguirem els amics de l'òpera de Sabadell. Bé, a mi també, jo estic contentíssima de que m'hàgiu donat l'oportunitat d'estar amb vosaltres i esperem trobar-nos una altra vegada. Pues, gràcies, senyora de Cambra, per cert, creu de Sant Jordi, que no hem pogut comentar. Cert, cert. Doncs molt bé, ho deixem aquí. Ens veiem la setmana que ve amb una nova entrevista aquí, Entre3. Adéu-siau, bona setmana. Adéu-siau, adéu.